Hola Cubixeros, què tal, com esteu? Doncs en el vídeo d'avui, com ja haureu vist en el títol i en la miniatura, doncs avui us porto patrons d'aquest cub, el 2x2. Fa 2 dies, sí, 2 dies us vaig portar patrons del 3x3 i vaig posar un comentari, a baix als comentaris, vaig posar un comentari dient que si arribava a 11 likes al vídeo, pujaria un vídeo de patrons del 2x2. I doncs, bueno, passat 2 dies, té com 44 visualitzacions, que això és molt en 2 dies, i 12 likes. I això jo trobo que és molt perquè tinc vídeos de fa un mes, per exemple, de 26 visualitzacions, i clar, en 2 dies arribar a 44 visualitzacions que són, doncs és bastant. I doncs, bueno, abans de començar vull que us subscriviu, deixeu un like i doncs, bueno, comencem. Vale, el primer patró serà aquest, que és una punta girada, però no és com si hagués agafat jo la punta i l'hagués girat, no, també gira aquesta d'aquí darrere, es giren aquestes dos, i doncs, bueno, és un patró molt xulo, us he de dir, i doncs, bueno, el moviment us el deixaré per aquí dalt, la notació, que, bueno, segurament faré un vídeo durant la quarantena, segurament, faré un vídeo de les anotacions i tal, i doncs, bueno, ara us l'ensenyo. Vale, per fer el primer patró, el que haureu de fer és, amb el 2x2, si, per exemple, voleu girar aquesta punta, us heu de posar amb la cara que vulgueu a davant. Si us poseu amb la blava, s'us girarà aquesta. Si us poseu amb la taronja, aquesta, la verda, aquesta, i la vermella, aquesta. Jo ho faré des de la vermella, perquè m'agrada bastant com queda girat. I doncs, bueno, us deixaré per aquí l'algoritme, i ara us l'ensenyo. És B2, R', D, R, D', R', D, R, U, R', D', R, D, R', D', R, U', B2. I com veieu, aquí ja se'ns queda fet el patró. I doncs, bueno, deia, un patró molt xulo, amb la punta així girada. I si voleu tornar a la situació actual, bueno, tot el cub fet, apliqueu el mateix moviment des de la cara que heu fet, o si no, doncs feu el 2x2, que aquest és més ràpid de fer que el 3x3. I doncs, bueno, passem al següent. Vale, ara aquest és el segon patró, és aquest. És un moviment super fàcil i com veieu queda molt xulo. És com si haguéssim posat aquest bloc d'aquí, aquest bloc d'aquí que va aquí l'haguéssim posat aquí i aquest que va aquí l'haguéssim posat aquí. I doncs, bueno, és un patró molt xulo, el moviment és super fàcil, super ràpid, us deixaré per aquí dalt també la notació. I doncs, bueno, ara us ensenyo a fer-lo. Ara farem el patró que us he ensenyat abans, us deixaré per aquí dalt la notació. I com us deia, és un patró super xulo, és xulo i és super fàcil el moviment. Us el deixo per aquí dalt. I és R2, B2, R2. És així de fàcil. És així de fàcil el moviment. És super xulo. I ara el següent patró serà com aquest, però amb una variació, que ara el veureu. I doncs, bueno, ara us ensenyo el tercer. Aquest és el tercer patró. Com veieu, és com si fos com un taulell d'escacs. La cara blanca i la groga no, però és molt xulo, és com, diguem, una creu, podria ser una variant de la creu del 3x3. I doncs, bueno, el moviment també és molt fàcil, és xulo, i doncs, bueno, ara us l'ensenyo. Per fer el tercer patró heu d'agafar el 3x3 des de qualsevol banda, des de qualsevol cara, és igual, i heu d'aplicar el següent algoritme. Us el deixaré per aquí dalt. És R2, B2,
R2, fins aquí és com el d'abans. I ara el que he d'aplicar és U2. I com veieu així se'ns crea ja aquest patró. Com us deia, un patró superfàcil, el moviment també és molt fàcil, és molt xulo, us he de dir, a mi m'agrada molt. I doncs, bueno, passem al següent. Ara us ensenyaré a fer aquest patró, que ja és el quart patró. És com si haguéssim fet una Y, aquesta part se'ns queda una mica desfeta. Bé, és com la Y però amb la punta girada, però bueno, aquesta és la part important, diguem. I doncs és com si se'ns quedés una Y, és bastant xulo, el moviment us el deixaré per aquí dalt, l'algoritme. I doncs, bueno, anem a fer-lo. Per fer el quart algoritme haurem d'aplicar el següent moviment, que us el deixaré per aquí dalt. És un moviment una mica més llarg dels dos últims algoritmes. I doncs, bueno, anem a fer-lo. Apliquem R, F', U, F', R', U', F2, R, U i F2. I com veieu aquí ja se'ns queda el patró de la Y i doncs, bueno, un moviment una mica més llarg dels dos últims. I també us recomano apuntar-vos els moviments, qui sàpiga de notació, i qui no, doncs que em vagi seguint sense llegir-se d'aquí dalt, la notació. I doncs, bueno, passem ja a l'últim patró. I doncs, Cubixeros, aquest és l'últim patró de tots que us ensenyaré a fer. És el meu patró preferit del 2x2, que és com si haguéssim agafat aquest bloc d'aquí i l'haguéssim donat la volta. Aquí el que hem de fer és, si per exemple, si ho apliquéssim des d'aquesta part, se'ns faria aquesta part d'aquí. O sigui que si voleu fer la vermella blava, us heu de posar a la taronja, al contrari de la vermella. O si volguéssiu fer la verda vermella, us hauríeu de posar a la blava, a la contrària. I doncs, bueno, ara us ensenyo com fer-lo. Per fer ja l'últim patró, el que haurem de fer serà agafar el 2x2, però no des de qualsevol cara, sinó, si per exemple, jo ho faré perquè giri com això. Doncs el que he de fer és posar-me a la contrària d'aquesta. Em poso a la taronja. I per aquí dalt us deixaré l'algoritme, que és fer dos moviments durant 7 vegades. Els moviments són F, R, un cop ja el portem, F, R, 2, F, R, 3, F, R, 4, F, R, 5, F, R, 6, F, R, 7. I ara per últim hem de tornar a aplicar una F. I doncs, bueno, aquest ja se'ns queda fet el patró. I si ho haguéssim fet des d'aquesta cara, doncs se'ns hagués fet aquest. Doncs, bueno, aquest moviment és... No, dels més fàcils no, perquè hi ha dos que són superfàcils. I doncs, bueno, Cubixeros, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si així, deixeu un like, subscriure-us, per aquí us deixo el meu canal i per aquí l'últim vídeo penjat. I doncs, bueno, adeu!